En el programa d'aquesta setmana us oferim els reportatges dels tornejos de Nadal de l'escola Swing Factory des del Camp de Franciac i del Pitjampat de Mastorreies, al Baix Empordà. Coneixerem més forats del recorregut del camp de Pitjampat de Costa Daurada, a Tarragona. Parlarem amb el jugador Enric Sanz i recuperem el reportatge de l'Open Internacional de Catalunya de Pitjampat de l'any passat des del camp de Portal del Roc. I recordeu que al final del programa us oferirem l'agenda de Pitjampat dels propers dies. Hem volgut crear aquest torneig com cada any, que té molt d'èxit, i una cosa molt important també és fer participar els pares, que juguin amb els nens, que sàpiguen lo difícil que és aquest esport, el respecte que se li ha de tenir i sobretot que disfrutin d'aquest dia que a més ens acompanya. Petits estan pujant amb moltes ganes, amb molt d'interès. I a més tenim el suport d'una nova incorporació a l'escola, que és Antoni Enciso. No? Som dos tècnics que ens agrada molt que els nens disfrutin, però que aprenguin sobretot la tècnica, que veiem que estan evolucionant molt, molt bé i amb moltes ganes. Aquest any hem innovat una mica amb una modalitat i estem jugant. Hem fet equips de 4, on juga un pare, un nen, un petit, un dels profes, amb la qual esperem que tots molt content. El dia sembla que ens acompanya i si ens toca la loteria ja serà perfecte això. There's a chill in the air, so crisp and so fresh that Frosty himself would be proud. Cheer everywhere, for time's drawing close when loved ones and friends gather round. It's a feeling of joy in every girl, every boy, knowing Santa. A part que sigui, com podem veure, Nadal, portem a tota l'escola, juntament amb tots els pares, creem un ambient molt maco, fem un dinar després, una entrega de premis, on creiem que hi ha d'haver aquesta germanor, que és el principal. Faces full of surprise and such twinkling eyes on every child that you meet. It's the time we all know, no matter how young or old, we're magically filled up with cheer. It's the time, what a time, the most magical time of year. Per Swing Factory, doncs, avui ens reunim aquí entre pares i nens, quasi 60 persones o més, doncs esperar que l'any que ve encara en siguem més. We'll sit and admire the stockings all filled up at last. Decorations of all the glitter, silver and gold, bring back memories of the past. It's the time we all know that our love will always flow to the ones that we hold so dear. It's the time, what a time, and it's finally here. The most magical time, the most magical time, the most magical time of the diumenge és el nostre torneig de Nadal, eh? És individual Stanford, i bueno,
I jo crec que s'ho han anat passant força bé. Tenim un dia impressionant, eh? I, bueno, sembla mentida que estiguem al desembre. Aquest camp és un camp obert, és relativament fàcil i la seva única complicació que hi ha són els grins, que són grins de veritat. Els grins són de camp gran, són molt ràpids, la conservació del camp és immillorable. És un camp que la gent ve a disfrutar. Tècnic, relativament. No, els que tenen molt bona qualitat, diguéssim, són molt bons jugadors, ho troben molt bo perquè ja la seva dificultat està al green. No per complicats, sinó perquè no fan coses rares. To ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Well, oh, what fun it is to ride in one-horse open sleigh. A l'any vinent, ja el 2020, ja tenim una prova d'interclubs femení i una d'interclubs de tercera. I llavors, pues, bueno, ja estem dintre, ja estem homologats com camp, ja estem dintre de la... d'això, i ja comencem a fer més tornejos i més coses per tots vosaltres. Jingle all the way, oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way, oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. We can jingle, baby, all the way. Hola, em dic Enric Sanz, soc de Barcelona, tinc 40 anys i bueno, em dedico, soc tècnic en el sector audiovisual. El Pitch and Pub va arribar a la meva vida gràcies a un amic que desafortunadament avui no juga ja, però vull dir, perquè té altres ocupacions. Doncs va arribar així, de manera casual, em va dir a veure si ho volia provar i des del primer dia em va enganxar, vaig tirar unes boletes al camp de pràctiques i en seguida vaig anar al camp i he enganxat des d'aquell dia, o sigui, ja fa gairebé 20 anys o més. Considero el Pitch and Putt tan esport com passar l'estona, vull dir, pots fer les dues coses.
És un esport perquè sí que fas exercici, és una competició i també tens l'altra banda en el sentit de que un cap de setmana pots anar amb la parella o qualsevol amic, passes l'estona, et diverteixes, et juga la cerveseta, vull dir que pots fer tant una cosa com l'altra, depèn de les motivacions de cada un. El pitch and putt per mi em suposa bàsicament una desconnexió, vull dir, perquè et concentres en cada cop i bueno, suposa tot una... O sigui, t'esvergeixes de lo que és la realitat i només et concentres en aquest esport i clar, et fa motivar-te i bueno, m'agrada bastant. Jo vinc a fer tant amics com competir, però bàsicament la meva idea és competir. Jo soc molt, molt competitiu, m'agrada sempre competir, mirar de guanyar, el meu objectiu sempre és guanyar. Vull dir, de fet, sempre em diuen que soc molt serio i tal, vull dir, bàsicament perquè, per això, vull dir, perquè estic sempre concentrat en poder guanyar i tal, però bueno, fora de la competició, si jugo, vaig a entrenar i tal, pues, pràcticament entre els meus col·legues soc el més cachondo, no? Vull dir que quan em coneixen una miqueta diuen, joder, macho, és que no semblaves així, no? I tal, però bueno, són dos mons, vull dir, tant el d'esbarjo com el de la competició, però bàsicament m'agrada molt competir. No, el pitch and putt no és gens elitista, vull dir, ho pot practicar tothom, simplement amb una miqueta de material ja ho pots anar començant a practicar, no? Vull dir, com qualsevol altre esport, necessites les eines bàsiques i ja està. Ara, si vols competir i tal, i vols dedicar-te, doncs sí que, com tot, doncs hi ha ferros més professionals, hi ha fittings, no? Hi ha gent molt experta que et pot ajudar a evolucionar en aquest esport, però vull dir que ni molt menys és un esport elitista, ni pijo, ni res. Jo, de fet, ho pensava al principi, també, però abans de començar a jugar, però quan comences a jugar i veus la gent, és totalment diferent. Bé, nosaltres hem fet un camp perquè ho sigui així i jo crec que totes les visites que hem tingut de federatius i d'experts de pitch i tenim aquí entrenant contínuament i com ha abonat amb el David Soler, crec que és un camp que pot respondre molt bé a l'alta competició. No són mides molt llargues, hi ha dos forats que són fins a 105-110 metres i la zepa també són bones, per tant, jo crec que és un camp que podrà estar al nivell de lo que se li demani. Aquesta era una altra de les premisses, de que si fèiem un camp de pitch and putt amb il·lusió de fer un camp d'alt nivell, teníem que anar a 18 forats. No ens podíem quedar només en 9, perquè, entre altres coses, sempre estaríem limitats en capacitat. Nosaltres estem molt acostumats a fer grans tornejos i no ens podíem posar limitacions. Per això vam anar sempre a 18 forats. El forat, el 7, comparteix a ti amb el 3 i és un forat curtet d'uns 50 metres. Té un bunker a la dreta a evitar i també té una escapada per darrere que cal ser molt acurat amb el cop de sortida. El forat 8, que està al voltant dels 55-60 metres, també l'has de jugar pensant una miqueta en jugar cap a la dreta,
És un forat que et pots plantejar una miqueta de panys i és un forat on has de vigilar que quan et posen la bandera darrere no vulguis ser molt agressiu perquè t'escaparàs. Però és un forat també de recuperació. El forat nou és un forat dels emblemàtics també del camp. És un green amb dos nivells, té un bunker important a davant i a darrere, bastant llunyà, però allà està, hi ha un fora límits. Quina és la clau d'aquest forat? Pues anar a jugar una miqueta cap a la dreta de green i buscar allà el cop segur per acabar. Un cop a l'esquerra sempre pot ser que t'escapis una miqueta cap avall. És un forat que demana un 56 o un sant sencer i encertar la distància perquè el green és estret i allargat. La setmana del 27 i 28 d'abril es va disputar el 13è Open Internacional de Catalunya de Pitch and Putt al camp del Portal del Roc, a Vilanova i la Geltrú. Aquesta competició forma part del calendari de la Federació Internacional de Pitch and Putt, FIPA. Sí, més és un Open que la veritat, quan un s'hi proposa el camp doncs perquè pugui acollir, diguéssim, un torneig d'aquestes dimensions i d'àmbit internacional, sobretot, com és aquest, doncs ho fas amb molta il·lusió. Van participar 144 jugadors i jugadores provinents de diferents països: Euskadi, França, Xile, Galícia, Andorra, Noruega, Suïssa, Holanda, Irlanda i Catalunya. Bueno, partí algunos años atrás jugando golf y por una invitación de un amigo llegué a un torneo sin saber qué es lo que era el pitch and putt. Me invitan a jugar y llego con todo mi bolso entero. Y dijeron, no, son solo tres palos. ¡Oh, qué sorpresa! Yo no sabía nada de pitch and putt. En les edicions anteriors, els guanyadors van ser, entre d'altres, William Buckley, Marcel Moré, Joan Poch, Marc Garcia, Jordi Saborit, Liam O'Donovan, Dani Jiménez, Enric Sanz i Tommy Hanley. El format de la competició va ser de divendres entrenaments i 36 forats repartits entre dissabte i diumenge. Que evidentment comporta molta feina. Portem ja molts mesos des que t'escolleixen com a camp perquè se celebri el torneig, doncs preparant el camp,
preparant temes d'organització. Al final tot es resumeix en dos dies i l'important és que al final doncs això, la gent que ha vingut a jugar ha vist un camp amb unes condicions molt òptimes i això fa que també doncs, el nivell de joc el deixin força tant els jugadors com els espectadors que han vingut a veure-ho. Les distàncies i normes a aplicar en la competició eren les normes FIFA, que estableixen que es pot jugar amb 3 pals i que la distància màxima d'un forat és de 90 metres, per un total de 1.200 metres en el recorregut de 18 forats. Yo, por ejemplo, cuando hago la medida catalana para 120 metros necesito un 6, entonces las medidas SEPA se me dan mucho mejor con el pitch y el sand, las practico y mucho y se me dan bastante bien. Un cop jugats els primers 18 forats, el millor resultat el va fer l'irlandès Liam O'Donovan en 48 cops, seguit del català Jordi Saborit i l'irlandès Garrett O'Mahony, amb un cop més. A la segona volta de la jornada del dissabte, els millors jugadors van ser els catalans Amador Rodríguez, Enric Sanz i l'irlandès William Buckley, amb un gran resultat de 48 cops. Supongo que mientras más entrena un deporte, mejor te sale luego la partida que haces. La base está en entrenar, patear y chipear y tirar muchas bolas. Tranquilitat, que és el millor per jugar al pitch and putt, i anar pas a pas i forat a forat. No és com altres esports que són així amb equip i depens una mica dels altres. Aquests depens de tu mateix i sempre amb molta concentració. La classificació general, una vegada disputats els primers 36 forats, estava molt ajustada. El líder provisional era Liam O'Donovan, amb 100 cops, seguit de l'actual campió Thomas Hanley i per Amador Rodríguez i el gallec Marcos Gómez, tots amb un resultat de 101 cops. Bueno, me tocó jugar con un irlandés hoy día, muy bueno, muy bueno, no tengo nada que decir, juegan un golf distinto, pegan distinto, mejor dicho, y en realidad son unas verdaderas máquinas. Creo que lo más importante de esto es aprender de los amigos, aprender cómo ellos ven, cómo ven el campo, cómo lo juegan, cómo atacan las banderas, y eso es importante porque estamos todos aprendiendo, todos aprendemos de todo, y yo creo que es una buena escuela los irlandeses. L'últim dia, a la tercera volta de la competició, els jugadors de la part alta de la taula feien molts birdies, forats en 2 cops, però el jugador Amador Rodríguez va fer qui en va fer més, 9 en total, amb un clar domini des del primer al darrer forat del diumenge. Yo lo he visto a falta de 2 hoyos, porque en un campo de estos te sale un golpe malo y te chupas un 6, a un 7 y se acabó la partida. Va fer un magnífic resultat de 45 cops que el va conduir a aixecar el títol de campió de l'Open Internacional de Catalunya amb un total de 146 cops i unes voltes de 53, 48 i 45 cops. Hombre, te llena de orgullo, primeramente estar jugando con los mejores de todo el mundo y luego, claro, ser más jugando sus medidas y si ganas, pues imagínate, es increíble la sensación que sientes, no se puede explicar. El subcampió va ser l'Enric Sanz, amb 151 cops, i en tercera posició el local Oriol Fort, amb 153.
la quarta posició va quedar Thomas Hartley amb 154 i en cinquena posició de la taula l'Àlex Albinyana amb 155. La campiona femenina va ser la catalana Gloria Ruiz, amb un total de 165 cops, seguida per la jugadora holandesa Erma Klein-Lachtenberg, amb 167 cops, i en tercera posició, i un cop més, la jugadora catalana Pilar Montero. Doncs mira, al principi anava liderant per 4 cops respecte a la Pilar i la Germa, i la Germa ha jugat superbé aquesta volta, i jo he començat amb algun fallo i ens hem posat molt iguals. Però al final, mira, he mantingut una mica la calma i ho he pogut arreglar i al final he guanyat de 2 cops i molt contenta. En la categoria sènior per a majors de 55 anys va guanyar l'Amador Rodríguez amb 16 cops sota par, però en cada campió de l'absoluta cedia el seu lloc a l'irlandès Dennis Monaghan amb 6 cops sota par, seguit també per Felicissimo Aparicio i el Pacelli Darcy d'Irlanda, tots amb 157 cops. Cuando me vaya voy a sentir pena porque han sido unos anfitriones, unos amigos espectaculares. ¿Qué puedo decir de los campos de acá? Son espectacularmente bonitos. Bé, jo el que animaria és a tothom a venir a conèixer el pitxampat. És un esport en ple contacte amb la natura, a l'abast de tothom, i un esport que jo crec que qui el practica se n'enamora.